Hola, bon dia a tots. Jo sóc en Joan Company i avui vos venc a transmetre coneixements bàsics per a un bon ús de Google Maps. Bé, aquesta aplicació, com bé diu el seu nom, pertany al servei de Google i ens pot ajudar a fer dels nostres viatges o trajectes una cosa més senzilla i fàcil. Per començar, anirem, us explicaré les funcions bàsiques d'aquesta web, les quals són, amb el clic esquerre, moure-se a través del mapa i el zoom, que amb la rodeta del ratolí el podem crear un mapa més extens o, d'altra banda, més petit. Al fer-lo més petit ens dona una informació més detallada i precisa de l'entorn, amb punts de referència, punts importants, etc. A part, es pot fer zoom amb amb aquests signes d'aquí baix. També tenen la mateixa funció, van igual de bé. Dit això, passarem al canvi de mapa. Aquest mapa el podem transformar en un mapa de satèl·lit aquí baix. I al fer-ho es crea un mapa més realista i detallat, per qual que és més fàcil crec ubicar-se en ell. Molt bé. Ara passarem a la següent part, la de la barra aquí a dalt a l'esquerra, la qual farem la majoria de la nostra recerca o feina. Imagineu-vos que jo demà hi ha un partit del Barça en el Camp Nou i vull anar, no sé com anar-hi, i doncs cercaré aquí, Camp Nou. Faré clic i directament endur la posició actual del Camp Nou. A més, ens surt aquí una informació addicional amb moltíssimes ressenyes i una puntuació d'aquest joc. A part de el carrer on es troba, la pàgina web de la institució, el telèfon, etc. També podem observar que surten fotografies. Per exemple, clicam en aquesta i amb el clic esquerre ens podem fer una idea de com és el Camp Nou vist des de dins. Finalment, si baixem fins a baix del tot, podem observar els comentaris i les puntuacions dels diferents usuaris. Com veus, la mitja és un 4,6, bastant bé. Aquí dalt ens surten diversos paràmetres. Per exemple, aquest d'indicacions, quan hi cliquem ens surt aquesta barra, que ens diu que hi ha un punt de partida o feu clic al mapa. Bé, imagineu-vos que jo estic visc el Paraguai, aquí, per aquí de vora, i doncs clicaria aquí. I directament se'n crea una ruta, la més curta possible, és la blava de color fort, fins al Camp Nou. Clarament hi ha més d'una ruta, però aquesta és la més ràpida, encara que la diferència de temps no sigui massa elevada. Com veus, aquí surten diferents trams de colors diferents. Això, el color taronja vol dir que hi ha un tràfic elevat. Després està el color vermell, que ja podria donar lloc a un embòs i per tant més temps d'arribada al destí. Com veus, ara mateix això és l'opció d'anar en cotxe, però també existeix l'opció d'anar en bus, caminant i en bicicleta. Per exemple, jo que soc partidari d'anar en bicicleta, em surt el mateix, diferents rutes i la més ràpida, que és aquesta. Molt bé, ara imaginem que voleu anar a un restaurant a prop a dinar. Doncs clicaríem aquí, al restaurant, acaba el partit del Barça i vaig a un restaurant, com veig el Camp Nou aquí. I se'ns obri una finestra amb diferents restaurants amb unes ressenyes i una puntuació
que han posat els usuaris d'aquest. Per exemple, aquí, disfrutar. Jo vull anar al restaurant, disfrutar. Com veus, hi ha les ressenyes i la puntuació. Aquest símbol d'euro vol dir que el preu més o menys que pot tenir. Aquí seria caret, podríem dir. A part d'això, ens surt que l'establiment té opció a menjar per endur, ens diu el carrer, l'horari que té, si hi ha taules disponibles, la web del restaurant, el telèfon d'aquest i les hores de més afluència, que pot anar bastant bé. Part de fotos i les ressenyes i puntuació de diferents usuaris. Ara, imagineu-vos que jo vull anar a la Sagrada Família i vull conèixer primer un poc el seu entorn. Per això tenim l'opció de Street Visual. Què és això? Mireu, veus aquí l'home aquí baix a la dreta? L'agafam i se'ns activen diversos carrers on podem amollar aquesta persona que hem agafat amb el clic esquerre del ratolí. I nosaltres, per exemple, el deixaríem aquí. El deixaríem caure i directament ens obri una visió real de l'entorn, les persones que passaven per allà i això. I la Sagrada Família, el que veníem a buscar. L'Street View es pot moure amb el clic esquerre perfectament. A part, té una altra opció que és moure-se pel terra. Com veus, amb aquesta fletxeta que hi ha aquí en terra, em puc anar desplaçant i visualitzant un poc millor l'entorn, ben que hi ha, ben que no hi ha. La veritat que és una funció bastant pràctica. Bé, tornem aquí, amb la fletxeta que acaba d'espitjar. Finalment, anirem al menú, on hi ha les darreres eines que té aquesta web. Aquí ja hem vist els mapes, el transport ja hem vist, l'Street View és el que ha d'explicar. Tenim el trànsit, aquí sí que ens apareix, això no ho havíem vist, on ens apareix clarament on hi ha més trànsit o menys. El verd és on hi ha menys, com diu la llegenda, i cada vegada que anem a fer vermell, n'hi ha més. A més, ens surt l'opció de veure la meva cronologia. Això que vol dir tots els jocs que he anat amb que el Google Maps sap. La puc imprimir al igual que el mapa, si el volem, en format físic. Finalment, degut a la situació que estem patint tots avui dia de la pandèmia del Covid-19, Google ha activat una informació addicional sobre aquesta. Si clicam aquí, ens surt una llegenda aquí baix on es diu que es mostra... se m'ha anat, perdoneu, tornarem aquí, on es mostra els casos nous per cada 100.000 habitants. Aquí, per exemple, a Espanya estaríem entre 30 i 40 nous casos per cada 100.000 habitants. Dit això, espero que us hagi estat d'ajuda, que hàgiu après, que és important, i això. Cuideu-vos i fins una altra. Adeu!